La veritat és que fa anys que veig la llet evaporada als supermercats, però sense saber ni què és ni per què serveix. Avui entendrem què és, elaborarem llet evaporada i veurem quines utilitats té. Inclús tractarem de muntar-la com si fos una nata. Partirem d'un litre de llet sencera de vaca. Però abans de començar us vull explicar que d'aquest litre un 1% són minerals. Un 3,4% són proteïnes. Un 3,7% són grasses, un 4,8% són sucres i un 87% és aigua. I aquí està la clau. El que farem és evaporar un 50 o un 60% del volum per treure un 50 o 60% de l'aigua. Però tot el més, tots els nutrients es quedaran. Estem, per tant, enriquint una llet. Som-hi! Hem d'utilitzar el millor recipient que tinguem, el que distribueixi millor la calor, el que sigui més gruixut. Perquè el perill és que la llet se'ns enganxi. Posem una mica d'aigua a la base perquè això ajuda a evitar que la llet s'enganxi. Per què s'enganxa la llet? Quan s'escalfa, part de les proteïnes cauen a la base i es cremen. Per això estarem removent tota l'estona. Tirem el litre de llet i amb un foc molt controlat, baix, molt controlat, anirem remenant. Tant pel centre com pels costats, per tot arreu, evitant, com us dic, que s'enganxi. I controlant molt la temperatura del foc, sempre al mínim, que vagi fumejant però sense arribar a bullir. Això és molt important. Penseu que estem evaporant aigua. Estem enriquint llet. Estem condensant. Veieu aquesta part blanca que es queda enganxada a la cassola? Sabeu què és això? Això és llet amb una evaporació extrema. Són els nutrients de la llet sense res d'aigua, 0% d'aigua. I això què és? És llet en pols. Això ja ho veurem en un altre vídeo. Mentre estem fent aquesta feina us vull explicar com es fa això industrialment. Tots tenim clar que l'aigua bull a 100 graus. Això és al nivell del mar. Si, per exemple, estiguéssim a l'Everest, l'aigua bull a 75 graus. Per què? Perquè a menys pressió l'aigua bull a menys temperatura. Què és el que es fa industrialment? Es posa a molt baixa pressió perquè bulli abans, evapori abans. Ens interessa evaporar sense que agafi molt gust de llet cuita. Contra més fresc sigui el resultat final, millor. Penso que aquí ja ho tinc més o menys entre un 50 i un 60% d'aigua evaporada, he estat uns 40 minuts. La colo. Us podeu fixar que no se m'ha enganxat en cap moment, he estat remenant i he pogut evitar, perquè el recipient és bo també, se'm cremés part de la proteïna. Si us fixeu, 450 mil·lilitres. He perdut 550 mil·lilitres d'aigua. Perfecte, d'això es tractava. Això que veieu que queda al colador són restes de proteïnes i grasses que s'han trencat amb la temperatura i que evidentment no es volen per res. Al got de l'esquerra estic posant la llet evaporada que acabo de fer i ara veureu al got de la dreta que tiro llet fresca de la mateixa marca de vaca que he utilitzat. Si us fixeu, és més blanca la llet evaporada té un color més groguenc per la concentració i per la cocció. Vaig ràpid, però al final vull que sabeu que la llet fresca té un 1% de minerals, la llet evaporada un 1,4%, un 3,4% de proteïnes, la llet evaporada un 7%, la fresca un 3,7% de grasses, la llet evaporada un 8%, un 4,8% de sucres i la llet evaporada un 10%. Aquí els sucres és on està la lactosa. Per tant, pels intolerants a la lactosa és pitjor la llet evaporada que la llet fresca. I direu, bueno, i per què serveix la llet evaporada? Si us fixeu en aquest bric de Nestlé, els senyors de Nestlé ens ho expliquen. Tu alternativa para salsas y cremas ligeras. Què vol dir això? Aquest menys 40% encara és més clar. Menys 40% de què? De grassa? Respecte a què? Doncs respecte a la nata. Això és un substitutiu de la nata.
amb un 40% menys de greix. Al proper vídeo farem una recepta en llet evaporada, faré una crema de ceba de Figueres, que és espectacular. I el que volia acabar de provar era si la llet evaporada podia muntar. Doncs l'he posat a la nevera, l'he deixat refredar 3 o 4 hores, l'he posat un quart d'hora al congelador i l'he començat a muntar com si fos una nata. En seguida agafa volum i aire, com esteu veient, i a poc va agafar consistència. El que passa és que per molt que insistim, d'aquesta consistència no passa. Inclús li he afegit una mica de sucre, com si fes una chantilly, a mi si m'aguantava, sí, m'ha suportat el sucre, però la consistència no arriba a ser tan sòlida com a la nata muntada. I per què? Perquè la nata muntada es fa gràcies al greix i aquesta llet evaporada munta gràcies a les proteïnes i el procés és diferent. El dia que fem nata us explicaré la diferència. Veieu la textura que té? Pot ser un bon substitutiu per la nata segons quines receptes. Res més, fins al proper vídeo. Cuideu-vos.